Gamburica, que fa forma, Manel Ferrer, que comencem una nova edició de Zip i Zapping. I quina edició, perquè quina el convidat d'avui té la, quina edició. Estem tenint una setmana bastant bona, no perquè ho diem nosaltres. Avui ens visita Jordi Cruz. Per un moment. Home. Jordi Cruz, el Masterchef? No. O Jordi Cruz, l'altre? Jordi Cruz, el d'Art Attack, presentador de televisió, locutor de ràdio, que ho està patant ara mateix de nou i ens encanta. I que és anterior a l'altre Jordi Cruz. Totalment. Bastant anterior. Va ser famós molt abans que l'altre Jordi Cruz. Jo tinc la teoria de que té alguna mena de relació familiar amb Jordi Hurtado. Ah, perquè sí? No envelleix. És veritat, no envelleix. I cada cop és una mica efecte Lesant, que cada cop està més guapo. Passen els anys sí? I cada cop és més guapo. Sí, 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 sí. Però bueno, ell és guapo. Jo, diguem que no envelleixo. T'has anat fent guapo, sí, t'has anat fent guapo, diguem. Doncs de seguida, Jordi Cruz, de debò, moltíssimes gràcies de parlar amb ell. L'adores que ens hem passat, jo, amb els meus fills, veient Art Attack. Déu-n'hi-do, sí, sí. Jo com a nen, clar, jo com a nen. En aquella època jo estava a casa intentant fer les manualitats, que era un desastre. Allà em vaig donar compte que no podia que ser no servies. Ofici, que no servia, que però, no servia. Però, clar, Jordi Cruz ja no fa programes infantils, fa programes molt xulos, també, a la ràdio, i ara coneixerem el que fa ara, també. Frustració màxima. Molt bé. Tenim també amb nosaltres avui la nostra psicòloga, sexòloga, la Vero Vivero. Molt bones. Com estàs? Molt bé. Avui tenim secció, una edició nocturna, ho dèiem, amb ella, per poder portar... Hem de fer un zipi-zapping... Deluxe. XX. Deluxe, no? La nit, no? After Hour. M'agrada. Total. M'agrada, m'agrada. Vinga, de seguida, Jordi Cruz, en aquest programa patrocinat per FIAC Assegurances. A FIAC Assegurances continuem treballant per a tu, amb solucions per protegir el que més t'estimes. Casa teva, el teu cotxe, la teva empresa... I el que és més important, la salut i el futur de la teva família amb assegurances mèdiques de vida i d'estalvi. FIAC Assegurances. Ara més que mai, amb tu. Una volta al món. Comencem aquesta volta al món a Austràlia. Tu imagina't que puges al cotxe, sí, tan tranquil·la. Ja. És que a Austràlia sempre hi ha bitxos molt verinosos. És veritat, és sempre veritat. Que passa alguna cosa, és veritat, és Austràlia, o no? És Austràlia, és Austràlia. Sí, sí. Una granota verinosa, sí, o una serp verinosa, o resulta que la medusa més verinosa del món està a Austràlia i, no, i és minúscula. Sí, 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 sí. Hi ha cocodrils. Hi ha, molta, passa, fauna, hi ha molta fauna. Aranyes verinoses que entren a casa. És veritat, sí, sí. Què passa amb els gripaus a Austràlia i amb no les serps? Però els gripaus vam descobrir que el més verinós del món estava allà, que et matava, vaja. Sí, però és clar. Amb tants animals perillosos, tu pots entrar al teu cotxe i sí, trobar-te una serp verinosa. Directament allà jo em moro. Jo també. Jo no reacciono, em quedo allà, em quedo mort. Això passa sovint, no atents. Y una aterradora experiencia vivió un hombre mientras conducía por una autopista en Australia. Y es que una serpiente venenosa comenzó a enroscarse en su pierna y cuando pisó el freno, el temible reptil se asustó y subió con rapidez por su cuerpo. Con un cuchillo logró matarla y por fortuna pudo escapar de su letal mordida. Molt bé, molt bé. Dic, almenys porten cuchillos al cotxe, eh? Sí. Almenys van equipats, perquè a mi em puja una serp i, bueno, com a molt, intentar frenar i marxar corrent. Clar, diu, i con su cuchillo, con su cuchillo. Normal. Clar, sí. No sé si deuen estar acostumats a aquella zona, però exacte, jo al cotxe el que puc tenir és un paquet de xiclets i una ampolla d'aigua, com on li puc tirar l'ampolla d'aigua pel cap, res més. Jo al cotxe sóc un bleda. Si m'entra una abella i començo a cridar, ja... Ai, que bo, grava-ho, això. Sí, sí, jo soc molt espectaculero. Jo, és veritat que amb les abelles vella... i aquestes coses, soc molt de l'espectacle. Tu també, Sabina? No, Sabina és més centrada. Intento aguantar, clar, perquè prefereixo que em piqui una abella que tingui un accident i no ho compte, igual, saps? Igual, tu vas fent el show i ja està. Però sí que em faria molta por, que entri una abella. Sí, vinga, seguim aquesta volta al món, ens anem a Ohio, perquè m'agrada molt el que ha fet aquest home, eh? Canta a animals que han estat maltractats. Ah, molt bé. Chapó. Y en este santuario de burritos en Ohio, Estados Unidos, dicen tener la fórmula de la felicidad. El granjero Dean Fagan, encargado del lugar, les tararea canciones de cuna a los animales rescatados, según él, para que olviden las penas. Take me home to the place I belong. Su consentida, sin duda, es Ivy, que siempre se queda dormida en sus brazos. Doncs que maco. Jo vull un, burrito d'aquests per casa, me sembla preciós, sí, amb braços, m'encanta. I aquest senyor, sí, que entranyable, eh? I canta bé, a més, no? Sí, que sí, pots sí. Fer-ho un poc a gràcia, però aquest senyor afinava bastant. Home, aquí que tenim una psicòloga experta en parella, tu envies aquest vídeo com a targeta de presentació perquè la gent es fa molt el xulo, no? Sí. No? Aquestes empreses que es lliga, com es diu això? Sí, el Tinder, això, el Tinder. Més, sí, la gent sí. Es fa molt el xulet amb aquestes aplicacions. Però dic jo que tu envies un vídeo d'aquests, però tens molts números guanyats. El home que susurrava los animales, sí, no? Sí,
diferent, com a mínim, no? Clar, és entranyable. Presenta d'una forma diferent. M'agradaria estar amb una persona així de bona. Està molt bé, sí. En fi, presentem ja sense demora el Jordi Cruz, el nostre convidat d'avui, per repassar la seva trajectòria, que és llarguíssima, als mitjans de comunicació. Molt bones, Jordi, com estàs? Molt bones. Esto de l'internet, que màgia, eh? Que coses que ens podem veure. Què tal, com esteu? Molt bé, amb ganes de xerrar amb tu. Jordi, m'ha dit un ocellet que tu, quan ets ben petit, abans de començar la tele i tot, ja utilitzaves cartells com si fossin càmeres i tu ja feies els teus assajos. Tenies molt clar que volies treballar a la tele, no? Bé, sí, suposo que no coneixia ningú un plató, per tot el que veia per la tele, doncs m'imaginava com funcionava una mica la història. I sí, jo podia càmera 1, càmera 2, càmera 3, llavors jo jugava a fer un programa de televisió, però posa't tu amb el cas més mirando càmera. Això és lo raro, no? Sí, sí, i al final, déu-n'hi-do, vas començar a treballar i molt jove, el primer programa, déu-n'hi-do també, començar per la Porta Gran a Club Disney. Anem a veure unes imatges, perquè estaves amb Elena Ballesteros i el David Carrillo. I el David Carrillo. Anem a veure't en aquella època i a veure com et reconeixes. Muy bien. Uy, ¿cómo estamos? Bueno, pringao, vamos ahora a por el juego. ¿Cuáles los nombres, David? Elena. ¿Nuestro público está preparado, sí o no? ¡Sí! Bueno, pues son las... Yo creo que va a ganar Elena. Sí, ¿no? A ver, Elena, claro. Elena, Leti y David. Bueno, Elena, empezamos contigo. ¿Estás preparado, David? Sí, sí. Pues venga, ¿quién vive en un satélite espacial? Nadie. Muy bien, Elena, muy bien. Claro, ¿cómo va a vivir alguien ahí arriba? Muy bien. A ver, Leti, ¿por qué se distinguía Juan sin miedo? Porque no tenía miedo. ¿Qué? Muy bien. A ver, David, ¿dónde nadan los gatos? En el agua. En el agua, pero si los gatos no nadan, David, ¿cómo van a nadar en el agua? Muy bien. Venga, Elena, esto es para ti. ¿Cómo se llama el rey de Estados Unidos? Es Bill Clinton. ¿Cómo va a ser el rey Bill Clinton? ¡No, pringa! Bueno, Leti. Quants anys tenies aquí, Jordi? Doncs jo suposo que tenia 19. Que cabrons érem, no? Déu-n'hi-do, perquè abans no hi havia canals temàtics, Jordi. No hi havia temàtics de nens. Estaves dintre d'una cadena i feia un programa. I què seguís? M'ha fet molta gràcia escoltar. Quin és el rei d'Espanya? El rei d'Estats Units. O sigui, quina mala llet teníem. Mira, això rodava a Sant Cugat. I llavors va ser la primera feina així com professional, amb un canal, com així, com pies i cabeça. I me recordo que quan vaig començar feia tot el que a mi m'agradava, que era no sols presentar davant de la càmera, sinó també tindre públic per fer un joc amb equips i bla, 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 que a mi m'encanten els concursos. És que jo soy muy fan del concurs. Llavors, ara ja m'ho passava molt bé, la veritat, m'ho passava molt, molt bé. Escolta, m'ha dit un ocellet, ara, que el delicte ja ha prescrit. Coi, amb els ocellets! Sí, els ocellets, és una cosa tremenda. Sí, és que tinc un ocellet que m'ha xivat moltes coses teves. M'ha dit que alguna vegada havies arribat, saps allò d'empalme? Sí, directament, sense dormir. Sense dormir i tal, i aleshores, clar, tu dissimulaves, no? Et ficaves a l'ascensor, explica'm-ho això, i et venien a buscar un cotxe i tu feies veure que havies dormit. Però no era aquella època, perquè aquella època el programa es gravava, llavors no tenia per què llegar d'empalme. Això era a l'època de Telecinco, que el programa fèiem en directe pels matins. Sembla que començava a les 8:30 o a les 9 del matí. Llavors, el que dic empalme. El tema és que jo sortia de marxa amb els meus amics, perquè jo tenia una edat de salir. Normal. Més ahí, tiqui, van demanar de marxa amb els amics. Posàvem una hora límit de, oi, a partir d'aquí ja no te pots tomar ningú cubata. Tampoc era molt d'emborratxar-me d'aquestes coses. Però nadie te prohíbe bailar i passar-ho bé durant tota la nit, i perquè teníem aquesta energia de ara no podria. Ara no podria, a les 6 me quiero dormir. Però aquí aguantava l'adrenalina de la nit, i llavors sí, arribava a casa, jo em ficava dins de l'ascensor, tancava la porta, i perquè sabia que arribava el cotxe a producció, i tornava a obrir, hombre, hola, què tal, no sé què. Dormia una mica a la furgoneta i després ja. Però ja et dic, no d'empalmada en un estado de... No, sempre, vinga. Clar, perquè estaves ballant i deies, pues que me vienen a buscar a les 6:30 de la mañana, i són les 5. Què hago? ¿Me voy a dormir? No. Pues no. I esto lo hemos hecho todos, ¿eh? Pero busca el meu ocellet, sap moltes coses, Manel. Sí, sap moltíssimes coses, ho he vist, estàs molt ben informat. I després els meus amics i amigues que sortien de marxa amb jo,
veien el programa en directe. Clar, estaven a casa, rotllo, i de after hours, i llavors feien ella, míralo, i jo... Que grande, Jordi. Què més cosetes? Perquè repassarem la trajectòria del Jordi fins al dia d'avui, eh? Comencem cronològicament. Sí, doncs mira, en aquest programa fèieu, com deies tu, concursos, jocs amb la gent del públic, i fèieu regals, però atenció, perquè hi havia un regal que era molt top, i que jo crec que tots els nens que estaven allà esperaven poder-lo guanyar, ja veuràs. Quiero comer, quiero comer. Por favor, ¿tú quieres una croqueta con patatas? Quiero comer. Más a ti con esta tortilla que tiene mi niño. Sí, ya no tengo la pirata. A ver, pirata, que salto. A la una. ¡Ay, qué pisotón! ¡Jordi! ¡Opa! ¡Dale! La pregunta de la semana pasada era muy sencilla. ¿En qué ciudad hicimos un reportaje del campeonato de motos? Y la respuesta era Jerez de Miar. ¿Y quién es el ganador? Pues es este. Mira. Y se lleva todos, pero que todos, estos regalos. Muy bien, perfecto. Oye, te hace el osillo por los regalos. Porque claro, yo lo entiendo, si son muchos. Pues la pregunta esta semana es muy sencilla. ¿En qué programa de música de radio hemos hecho un reportaje? Y si lo sabes... Déu-n'hi-do, eh? Un ordinador personal aquella època era un pedazo de regalo, eh? Clar, la gorra i la motxilla i dius, bueno, encara, però clar, un ordinador per tu sol als 90 no era poca cosa, Jordi. Claro, con su pantallica, su torre, això, superpequeñito, no? Com es diu, un portàtil, quasi, quasi. Sí, regalant l'ordinador i després un bon regal d'aquests era la Game Boy Color. Hòstia, que també era un superpim. Game Boy Color, Game Boy Color. Que xulo. Estava superbé. Sí, sí, sí. Mira, però mira, lo de Jerez, era... en ningún puesto. De veritat que ens ho passava molt, molt, molt bé. Jo he tingut la sort de començar amb un programa en el que ens deixaven improvisar i fer el que volies i treure el que tu portaves dins. Llavors, si no hagués tingut aquesta sort i hagués fet un programa i con un guió en aprendí, doncs no sé què ves. Hauria sigut molt diferent. És divertit. I la gorra no la desmereixeu, perquè jo la tinc a casa i era fan d'aquesta gorra del Club Disney. Jo la volia sí o sí. I ens va tocar en un concurs a nosaltres al col·legi i, bueno, tots fans amb la gorra. Tot el dia amb la gorra anàvem. I un altre dels programes que vas fer, que tots et coneixem i havíem provat les manualitats, és Art Attack. Ara veiem un vídeo. A casa agafeu també tisores, boli, tots aquests instruments que necessiteu per fer aquest monstre que ens presentes. I després veiem si et sortien també a tu o no, eh? Ara ho descobrirem. Cuando hayamos terminado nuestras manos, tendrán esta pinta horripilante. ¿Os habéis fijado? El papel higiénico le ha dado un efecto de agrietado, perfecto. Y aún seguiremos teniendo los agujeros que hemos hecho al principio. Bueno, y ahora es momento de currarnos la cara. Vamos a resaltar detalles, por ejemplo, como son el pelo, las cejas, esta narizota que tenemos aquí y las orejas. ¿Y aquí no sabes con qué? Pues con papel higiénico o papel de seda. Hacemos una bola con el papel higiénico y lo untamos con la mezcla de cola. Escurrimos bien lo que sobre y lo colocamos en la cara. Vamos a empezar por la nariz. Lo moldeamos con los dedos y nos vamos a pringar un poco, pero es súper divertido. Plante la cara y las manos. Podemos usar témperas o pintura acrílica de un color verde monstruoso. Le pintamos toda la cara y después el resto del cuerpo. Vamos a usar los colores más terroríficos que encontremos. Bueno, y ya está lista nuestra percha terrorífica. ¿Qué, nos vamos al armario? ¿Sí, no? Venga. Sí, sí, ya. Bueno, aquí estamos. Y atención porque vamos a descubrir nuestro armario. ¡Qué pinta tenemos, eh! Os voy a dar un pequeño consejo. Para colgar nuestra percha mejor, tenéis que poner un trozo de cordel dentro del armario, como este. ¿Veis? Entonces va a ser muy fácil porque solo tenéis que coger la percha, la ponéis por aquí y ya está. Ya tenemos nuestra percha horrorosa dentro del armario. Bueno, a veure, ensenya'm les mans, Jordi. A veure, ha passat 20 anys, però jo vull saber si ho feies. Què, hi ha truc aquí? Les mans no eren teves, aquestes mans que fan les manualitats. I vais a venir vosaltres aquí, me la vais a preguntar, jo no vull respondre, saps què te vull dir? Mira, jo sempre, i a més, saps què passa? Que és algo... ¿Por qué la gente se pregunta solo sobre mis manos y nos preguntan cómo el manitas hacía el dibujo a lo grande? ¿Qué pasa? ¿Es un ser extraterrestre? Yo sé medir lo mateix.
si no deixa de ser, si per això que estic, no sé, però aquesta la estem vint la gent adulta, no deixa de ser un programa de televisió. Clar. I el tiempo es oro en la tele, i claro. Quan es grava un programa per molts països, doncs, i durant 7 anys, doncs, cada any és diferent. Potser que havien temporades que havia més manos, menys manos, no tots els presentadors tenien la misma destreza a l'hora de fer manualidades, altres sí, altres no, llavors és una de manos, llavors, però bueno, ¿qué tiene que ver eso con todo lo demás? Home, pues ya, perquè jo em frustrava a casa. No, tiene que ver mucho, perquè jo em frustrava a casa, deia, aquest noi ho fa superràpid, superbé, i jo com a molt vaig aconseguir fer aquells planetes que feia amb un globus, que els cobríeu també amb paper de vàter, com hem vist aquí, amb cola. I que patabas el globus després, no? I es quedava la bola. L'únic que vaig aconseguir fer amb tota la història d'Art Attack. Però tu saps, Sabina, que per exemple a Xile, això ens ho explicarà el Jordi, perquè feien bolos d'Art Attack, per exemple a Xile, és veritat que vau anar... Bueno, explica-ho tu, perquè Coldplay no havia omplert un palau. I vosaltres crec que sí, no? Això és una cosa que jo vaig explicar a la Resistència, quan vaig anar de convidat, d'un record que jo tenia molt... I després, el dia següent, vaig dir, oye, per a mi m'agrada ser com muy cauto con las cosas, no? I vaig parlar amb la persona amb la que vaig anar i dir, oye, tu t'acordes exactament d'això? Llavors, no va ser el dia d'abans que van actuar, sinó que actuaven en 15 dies, em sembla, i encara no havien vengut totes les entrades que havien vengut nosaltres. O sigui, aquesta va ser... Passa que quan m'ho va explicar, quan em va trobar aquesta informació en Broncano, jo me'n vaig recordar així, però exactament era aquesta història. Sí, perquè Art Attack era... Saps què passa? Que va morir el presentador d'Art Attack, digamos, latinoamericano en aquell moment, en Rui. I llavors van tindre que canviar-ho superràpid i van agafar l'Art Attack espanyol i el van subtitular, bueno, el van doblar al castellano dulce. I llavors això es va emetre per tota Llatinoamèrica. I sí, van començar a trucar doncs, de Perú, d'Argentina, de Xile, de México, de tots aquests puestos, i van fer una petita gira que després no van fer més perquè a mi em semblava que no era... Saps allò quan no te ves en un sitio? Dius... estava tot bé, tenia tota lògica i estava tot bé. Passa que eren programes que ja s'havien gravat. És com, jo què sé, és com, no sé, era una cosa com rara. Que fort, una gira de manualitats, Manel? I mira l'èxit, omplint a Xile, a Perú... També hem d'explicar una cosa, que això recordo que m'ho va explicar el Jordi una altra vegada que vam parlar, i és que l'Art Attack havia un presentador de cada país i us trobàveu tots en un mateix lloc i gravàveu junts. És a dir, que havia com un petit reencuentro de tots i ho fèieu tots plegats. Sí, el primer any érem 5 països i després es va ampliar. Llavors era un mecanisme en què quan tu arribaves et trobaves amb un altre dels presentadors que ja estava acabant de gravar. Llavors coincidies una setmana. I després, quan tu començaves a gravar, venia un altre presentador d'altre país a començar a assajar. Però a vegades sí que coincidia que venia un altre presentador que ja havia estat a gravar les veus en off de tal. Llavors al final potser no ens encontramos a això que era un Art Attack. I ens anàvem tots al bar, a jugar a los bolos, a tomar cerveza i a parlar una mica de com era l'universo Art Attack. Molt bé, escolta'm, va haver un programa que també va marcar moltíssim, arribarem a l'actualitat, lògicament, però el Megatrix amb Natàlia Bassa Volverme Loca, que aquesta dona ens encanta en aquest programa, anem a recordar aquella època perquè també va ser molt xula. Sí, la veritat és que, mira, va ser una cosa que em van trucar i al principi em va fer molta gràcia, perquè a vegades quan feies el Club Disney, la gent deia, el de Megatrix, i deies, no, Club Disney. I vaig dir, mira, doncs aquí me quito ja el problema d'encima, i ara ja qualsevol que em diguin. Així que, i va estar molt guai. La veritat és que entrar, fer un programa com Club Megatrix amb tots els anys que tenia i amb tota l'estructura que tenia, va estar molt bé i una feina molt de... que a mi m'agrada molt d'anar als estudis de la cadena, gravant allà... Pensa que Club Disney té aquests programes, encara que es feia en directe, gravaven molt fora. Sí. El programa era tenir aquest temps d'irte a Antena 3, a Sant Sebastián de los Reyes... Va estar molt bé. Clar, Jordi, amb tots aquests programes, l'Art Attack, després del Megatrix, formes part de la vida de tota una generació de nens, que ara ja estem molt crescudets, però que hem crescut i hem nascut amb tu, pràcticament, en totes les teves etapes. I perdona, amb una altra generació de nens, perquè ell ha fet moltes coses. El Jordi el reconeixem molt de la tele, però també com a doblador, això hi haurà molta gent que potser no ho sàpiga. Tots els que han vist la saga de Harry Potter potser no saben que eres un dels germans, a veure si el dic bé, el Fred Weasley, pot ser? Ah, això mateix. Alfred Whiskey. Abans m'he equivocat així de vegades, eh? Jo deia, George o Fred? Quin són? No m'enterava molt bé, però... Un dels germans de Ron Weasley, del millor amic de Harry Potter. Anem a veure't també com a doblador. Fred, ¿te toca? Él no es Fred, soy yo. En serio, ¿cómo te puedes llamar nuestra madre? Ay, perdona, George. Era una broma. Yo soy Fred.
¿Listo, Fred? ¿Listo, George? Por nosotros. Gracias, gracias. ¿Listo? Listo. ¡Tu idea! ¡Fue tuya! ¡Sí, suena oro! ¡Te vas a enterar! ¡Toma! ¡Vamos, ven a por más! Què tal l'experiència amb el doblatge? I tinc entès que vas arribar a conèixer l'actor de la pel·li, no, Jordi? Sí, vam vindre a Madrid a fer l'inauguració d'una exposició i vaig tindre la gran sort que la persona que organitzava doncs em coneixia i teníem bona relació i em va dir, oye, les he hecho... Primer vam fer-li una entrevista perquè veníem de com de promoció per l'exposició i després ens vam tornar a veure a la inauguració. Sí, sí, va ser. Són molt alts, eh? Bueno, yo que soy un bajito también, que yo soy el Pachenko. Són molt alts, molt simpàtics i molt... Em va agradar perquè són molt entusiastes del treball que han fet, no? Llavors no van a inaugurar exposiciones, rollo, más fans de Harry Potter. No, de veritat ho viuen molt i, escolta, és una bona forma de vida, eh? També, llevan años inaugurando exposiciones around the world. I l'experiència, bé, sí, jo sempre he sigut molt sincer, o sigui, quan veus el resultat final dius, hosti, que guai, no? La feina de doblatge a mi no m'omple el 100%. Ja. Llavors, per això vaig decidir no seguir fent-la. Hi ha una part que està genial, però jo crec que hi ha gent que és molt professional que sí que li omple el 100% fer doblatge. Llavors, per què? Sense maldat ni res, però perquè li treus el lloc. Que ho has provat, eh? Això mateix. A mi ser locutor, fer locució d'aquesta cosa, m'encanta. Fer alguna tonteria, alguna cosa de doblatge, no tindria cap problema. Però... Dedicar-t'hi? Mira, clar, oye, vas a fer este personaje, esta serie, esto van a ser 5 meses... Jo crec, el 100% que diria que no. Que no, molt bé. Escolta'm, de seguida seguim amb més... Sí, que és raro, eh? És raro. Que arribem ara al present, ja, eh? Sí. Però, Manel, hem de parlar d'aquestes samarretes. Sí. Que això és una meravella. Jo avui vaig de color caqui. Aquest ens agrada molt, jo, el color blau, que m'agrada molt també el color blau. Hem de dir unes samarretes que les heu d'aconseguir ja, perquè van superbé per protegir-se de mosquits, d'insectes. No et piquen, és real, això, eh? La veritat, que ens estan espantant amb la garrapata aquesta, que si viene de la fiebre de Congo, no sé què... Bueno, tampoc et piquen ni els mosquits tigre, ni els mosquits que vinguin d'on vulguis. Són samarretes que porten una formulació especial perquè no et piquin els mosquits, si no fan olor a citronella ni res, eh? Duren 100 rentades, són diferents talles, i de debò que funcionen. Són samarretes perquè no et piquin els mosquits. Pots comprar en diferents talles i colors, com deia, pels nens... I complements, també, més enllà de les samarretes, tot el que tu vulguis, i a més que pot posar tothom de la família 100 rentades, per tant, les pots fer servir en tot l'estiu sense problema, no per eficàcia, igual que el primer dia. Camisetesantimosquitos.com, aquesta és la web on podeu comprar, però ara tenim un 3x2. Sabina, aprofiteu, que són els darrers dies, eh? Aprofiteu a la web, perquè comprant 3 camisetes, només en pagueu 2 i us arriben 3 a casa, això està superbé. Fiquen el codi camisetes3x2, quan la compreu a la web, i ja està. Exacte, camisetesantimosquitos.com. Antimosquitos, poseu el codi camisetes3x2, són 20 euros per samarreta. Exacte. Per tant, tens 3 samarretes antimosquitos que duren tot l'estiu. Ja veieu que xules que són. Dèiem, Sabina, que anàvem a l'actualitat on la ràdio també és un mitjà que hem descobert que fa molt bé en Jordi. Sí, i a més aquest jo crec que aquí sí que l'omple i disfruta perquè se li nota moltíssim al Jordi. Veiem aquest trosset, ell està a l'Afterwork, a Cadena 100, i dic el veiem perquè ara la ràdio és multiplataforma, és una meravella, així que també els podem veure fent aquests experiments, per exemple. Vamos a ver, ¿de qué va este experimento? Bueno, se llama el agua que no cae. El agua que no cae. Y se necesita un botellín de cristal o de vidrio y una pelota de ping-pong normal y corriente. De acuerdo. ¿Vale? Lo que hay que hacer es llenar hasta el tope. A ver, pues, hay dos vasos aquí. Es que aquí somos muy previsores en Cadena 100, ¿sabes lo que te quiero decir? Por falta de uno, que vengan dos. Hay que tirarlo hasta el borde, pero hasta que rebose, ¿eh? Hasta que rebose. Sí, ¿ves esta capita de aquí? Es la tensión superficial del agua. Pues ahora lo que vamos a hacer es colocar esta pelotita justo aquí. Sí, muy bien. Hasta ahí llego, vamos bien. Y ahora simplemente le vamos a dar la vuelta encima de la cabeza de alguno de vosotros. ¡Hala, adiós, muy buena! No, bueno. En principio, Natalia va a agarrar la botella, le va a dar la vuelta encima de mi cabeza
y no me voy a mojar. ¿Y no te vas a mojar? No. Porque vale. Esta pelota de ping-pong va a sujetar todo este agua. Bah. Esa es la teoría. Esa no me la creo yo. Luego la práctica ya veremos. Bueno, vamos a ver qué pasa. Vamos a ver qué pasa. Bueno, cuidado, alerta. When they came... Me ha caído una gota, Natalia. Pero porque cae, porque cae aquí, eso. Eso mismo. Voy, ¿eh? Buah, una, me están cayendo dos gotas. Son experimentos que pueden funcionar o no pueden funcionar. Esto se está girando, se está girando, no está cayendo nada. Bueno, cae gotita pequeñita, pero no está pasando nada. Ahí está. Está muy bien, oye, perfecto. Qué demostración. Muy bien. No te he mojado, ¿eh? Te quejarás. Aquí veiem Eps Caseros, que són uns youtubers superconeguts entre la gent jove, sobretot, que podria ser una mica l'evolució de l'Art Attack, però amb experiments, eh? Ara el YouTube gairebé, eh? Aquí sí que t'ho passes bé, Jordi, es nota. La veritat és que sí. O sigui, ha sigut una aventura fantàstica. O sigui, Cadena 100 va decidir fer una cosa decidida per l'audiovisual i al començament de temporada van dir, què vols fer? Quin programa t'agradaria fer? I jo vaig explicar una mica quin programa voldria fer i he tingut la sort de fer-ho. I jo els dono les gràcies per la llibertat que he tingut, ja no sols a l'escollir els convidats, sinó a fer el contingut que tu vulguis. Sí que és cert, i aprofito en aquest moment per informar que aquesta aventura Cadena 100 també ja s'ha acabat. O sigui, han decidit no seguir fent After Work i no seguir fent ràdio, llavors són coses que decideixen, són perfils, i un ho accepta professionalment, a més d'haver una aventura molt genial com el Stop Gamers Academy. Així que és un poquito agridulce, perquè m'ho he passat molt bé, m'ha sigut fantàstic fer After Work, i llavors quan et diuen, oye, pues, però no va haver més. Que guai l'hòstia! Però bueno, jo crec que en aquesta vida, i això és un consejo per si algú ho vol agafar, s'ha de tindre molt clar el que has fet i com ho has fet, i si t'ho has passat bé i has treballat a gust amb l'equip i has tret, has tret algú de tu que t'agrada, ja està, és l'important. No t'has de poder pensar, bueno, i ara què vull fer, ara què ha passat... Coses noves vindran, segurament, que també disfrutaràs moltíssim. I a més que té projectes, després li preguntarem, perquè té un programa de tele molt a prop ja d'estrenar-se. El volíem preguntar per una entrevista molt top que vas fer a Gloria Estefan. I atenció, perquè en aquesta entrevista, Jordi, et va fer una confessió, ens va donar una mica de salseo amb una cosa que li va passar amb Shakira. Mira, anem a veure-ho. Tus pasos fueron tan firmes y tan fuertes que creaste como una escalera para que gente pudiese venir por detrás. Por ejemplo, Shakira. Tú le abriste la puerta y le dijiste, this is America, vas a triunfar. Y lo hizo. Ahora cuando la ves, es que nada tenemos aquí nosotros, ¿sabes? Con Piqué en Barcelona, con sus niños, han cambiado mucho las cosas, pero vaya viaje, ¿no? También, ¿qué sientes cuando estos artistas hispanos han triunfado en todo el mundo? Y tú les has dado ese empujón. Me lleno de felicidad porque también peleé por ellos, gracias al éxito que habíamos tenido. Yo me acuerdo un argumento muy grande con un jefe de Sony en una mesa con Shaki sentada en ese momento ahí y ella con la cara de pánico porque yo así con el hombre diciéndole esto va a funcionar en inglés, este disco lo tienes que sacar y él diciéndome, boss, si lo sacamos y falla va a ser culpa tuya, digo, y si gana va a ser culpa mía, no, digo, ella va a triunfar, está lista para el mundo, y no con tres canciones en inglés en un disco en español, eso, no, un disco en inglés va a llegar a todas partes del mundo. Bueno, y gracias a Dios así fue, porque él dice, voy a hacer lo que tú dices, pero es culpa tuya. Qué bo, ¿eh? L'inici de Shakira ha explicat també que t'ho va confessar. És molt fort, sí, sí. És per una coincidència gairebé. Escolta'm, Jordi, volíem preguntar abans d'acomiadar-te, que per cert hem de dir que el Jordi Cruz està de vacances i ha tingut l'amabilitat d'estar aquesta estona amb nosaltres, d'estar en els dies previs a les vacances. Volia preguntar-te per al nou programa que estrenaràs a Neox d'aquí poc, que és com, ara ens ho explicaràs tu, però és com un Operació Triunfo Factor X, però de gamers, oi? Clar, jo tampoc li crec, li trobo tant a la comparació, més que res perquè la mecànica és totalment diferent, el sistema és molt diferent, tot és bastant diferent. Entenc que, clar, posen la referència perquè no deixa de ser una productora fantàstica com és Yes Music, que fa Operació Triunfo i també fa aquest Top Gamers Academy i no deixa de ser un talent, però poc puc explicar. Però està tan bé, ho han pensat tan bé, està tan ben preparat que... No sé, ho dius amb la boca petiteta, jo sisplau, el que piu, i suposo que com tothom aprofitem, tots tenim plans. Jo tinc aquest pla, que és fer Top Gamers Academy. Hi ha gent que té plans de casar-se, hi ha gent que té plans de poder obrir el seu petit negoci ja de forma normal. Sisplau, controlem los rebrotes, les mascarilles, aquestes coses, perquè si no, jo t'ho juro, la meva por més màxima penso, i què passarà, i si ens tornen a confinar, i si ens tornen... O sigui, perquè és un projecte
tan genial, però tan genial... Que guai. Que no sé, no sé, és que... és genial. Jo estic molt content de l'oportunitat, que jo recordo, eh? Això va ser tan fàcil com en Pinet Rovira va posar un tuit contando que tenien en mente hacer un programa així. Sí, sí, sí. Jo vaig contestar, pues si t'invitáis presentador, aquí estoy. I ahí se li va quedar al cap i un any després em van trucar. Et va contactar. No hi ha data d'estrena, no, encara, de, perquè comenci aquest nou programa, Jordi? Encara no hi ha una data establerta. Inici de curs, a l'inici de curs. Crec jo que seran les primeres setmanes de setembre. O jo espero, perquè estic... Molt bé, doncs estarem molt pendents de veure aquest nou programa i aquesta innovació també televisiva que arriba. Doncs Jordi Cruz, moltíssimes gràcies. Hem volgut fer-te aquest petit homenatge, com fem sempre habitualment en aquest programa de Zapping, repassant la teva trajectòria. I d'aquí un any segur que té 3 o 4 programes. Exacte, més. És a dir, que podem tornar a convidar. Qui sap, qui sap. Gràcies a vosaltres per comptar amb jo i poder parlar de totes aquestes coses, aquest recorregut que sempre és molt maco. Dóna molta nostàlgia i gràcies per la cosa. I tant que sí. Passeu-vos molt vacances. Bé. Posem-vos mascaretes sí, i disfruteu tots de l'estiu. Sempre. Totalment. Gràcies, Jordi. Que vagi bé, adéu, guapo. Gràcies. I gaudim també, Sabina, de Factor Energia. Perquè Factor és que energia. La Sabina no és conya, ja s'ha passat real, a Factor Energia, ja sap que hi ha un 25% d'estalvi i escolta'm una cosa, us ho dic de debò, ningú ens pot assegurar si ens confinaran o no ens confinaran. Ai, no, malauradament, el que està passant al Segrià no hi ha qui ho entengui. Jo crec que és un despropòsit per part de tothom el que els està passant des d'aquí, tots els nostres ànims, però Hospitalet ja comencem a estar igual. Sí. Si Hospitalet està igual, Barcelona també estarà igual. Sí, també i malauradament no sabem si ens tornaran a confinar. I si ens confinen a l'estiu, aires acondicionats, etcètera, etcètera. La llum molta que despesa, més, eh? Sí, sí. No és per això que m'han dit des de Factor Energia que allarguen l'oferta del 25% de descompte a tothom que es passi a Factor Energia. Que sense paperassa, eh? 25% de descompte amb només una trucada i un 25% menys amb aire condicionat a l'estiu és molt, no, cabrón, eh? Això mateix un 25%. Ja, no. I de calefacció a l'hivern també. Sí, sí. Per tant... 25% de descompte sempre és bo, així que a Factor Energia ja sabeu aquí el 900-850-00 o a factorenergia.cat, que a la seva web també us atenen superràpid. Hola, sóc el desconfinat locutor de Factor Energia i us presento la pròrroga de la tarifa Queda't a casa. Amb un 25% de descompte contractant abans del 30 de setembre. 900-850-000 o factorenergia.cat. Per fi hi ha una altra llum. Factor Energia, empresa col·laboradora amb la Barcelona Western Challenge. Què, Manel? Una brometa de les teves, avui? Una brometa avui? De les meves. Si que us la fa... gent ho demana, eh? La gent ens ho demana. Sí, sí, sí. No sé si us fa por anar als hospitals o als centres mèdics. Sou aprensius? Sí, jo sí, pànic total. Sí. Sí, no vull entrar ni a visitar la gent, em costa moltíssim. Ni que hagin tingut un fill, jo, si puc no entrar, no entro. A mi jo em fa molt rar, lluny, perquè és que... Clar, i a més, si vas a una sala, una consulta mèdica, sí. A mi em fa pànic, perquè tu potser vas ara, amb una grip, no? Ara amb el tema del Covid i no surts amb saber no, què és. Sí. Però clar, tu no saps què té la persona del costat? Això igual té un herpes i ha tocat una cosa i després l'has tocat a tu. Aleshores... Clar, jo sempre penso, jo he arribat amb una patologia, però no sé la que tenen els del costat. Clar, no per tant, vull que em revisin a mi també tot el que tinguin els altres. Tot, o sigui, facin un complet, no? És que som molt hipocondríac. Jo vull el tractament meu més el tractament de tots els altres. De tota la gent que ha estat allà amb tu, no? Sí, mare meva. Ell és hipocondríac, però a nivell màxim. Diu, què quiere? Todo. No, un complet. I si... Jo soc... Saps com aquells que se van de mecànica? Sí. Van al mecànic i et diuen, el meu cotxe té això. Jo ja li dic al metge el que tinc. I si no correspon amb el que jo penso, busco un segon diagnòstic. Jo també ho faig, això. Soc el metge i et faig fora. Dic, a veure, jo he estudiat aquí 5 anys de carrera, un MIR, un tot, i tu vens aquí ara a explicar-me què tens. Els metges m'ho diuen, però és que la meva hipocondria em pot. Jo sóc com l'Albert, eh? Jo quan noto algun símptoma començo a fer Google, em documento amb el que sigui, doncs i vaig al metge malament. I li dic, doctora Espinosa, que és la meva doctora, i dic, tinc això. Jo també sóc així. Li ensenyo les meves proves amb el mòbil i dic, tinc això, doctora. I després em diu, deixa'm que ho digui jo. Dic, bueno, si vols perdem el temps i m'analitza vostè, però sí, jo sí, la feina sí. Li porto feta. Correcte. Perdem el temps i després, a vegades encerto, que això és el pitjor. Sí, sí, sí. Perquè, clar, si has fet 4 o 5 vegades que falles, però quan encertes, ja al final el mira amb una altra cara, la doctora Espinosa. Et dit això, tots que som tan hipocondríacs, imagineu-vos si aneu a l'hospital i us passa això. Amb aquestes bromes, perquè jo quan estic allà ja estic amb tensió, perquè tinc por del que em pugui passar, si a sobre em passa això ja, se m'acaben de carregar. Totalment d'acord. Sabina, tenim els tiktokats de l'Ala preparats? Sempre estan preparats, els sempre? TikToks, sempre. Doncs quan vulguis, eh? Sabeu el típic cartell que fiquen a les portes? Vigileu amb el gos, cuidado con el perro. Sí, cuidado con el perro. I surt un gos com molt rabiós, així com... No? Doncs anem a veure, perquè aquesta casa també hem ficat el cartell de vigileu amb el gos. Boníssim.
M'encanta. Clar, tu mires per sobre, però és perillós mirar per sobre. I el trobes tan panxo. Allí, el chill-out, eh? Aquest chihuahua, allí. Demen... Però és veritat, Sabina, que el que feia aquest de gos perillós moltes vegades no es correspon, perquè el gos que hi ha dins és molt dòcil i no faria mai res a ningú, però està bé per avisar el lladre o la persona que vulgui fer qualsevol cosa. És com quan poses alarma i no tens alarma, en veritat. Però no diguis això, perquè ja aixeques sospites. Però això ho fa tothom, no? Tens un amic, no?, que va fer això, no?, de tenir un cartell. No li heu demanat mai a un amic el cartell d'alarma de casa seva i ho poseu? Jo sí que he fet, no a l'alt d'ara, no al pis d'ara, però a l'anterior pis on estava, els antics propietaris tenien alarma, van marxar, van desmuntar l'alarma i li vaig dir, sisplau, no et riguis la pegatina. I tenia la pegatina a la porta de casa, no tenia alarma. Si total el que serveix és la pegatina. És igual, clar, ja està. Sona l'alarma i entre que arriben i tot. Alarma connectada a la policia, després no ve ningú, però connectada està. I ara continuem amb un porter. Ni Ter Stegen, ni Iker Casillas, ni res. Aquest és el millor porter del món, sens dubte. Ja té pinta, ja. Ai, per favor. Mira! Però que mono. Fa escalfament i tot, eh? Clar, però a veure per on li ve la pilota. Ell està preparant-se, eh? Mira, mira, mira. Ui! Que s'ha encetat. Que mono, m'encantat. No, era així, era així. Era simplement que el gosset anava fent els mateixos moviments que el seu amo. Ah, però jo volia veure aturant la pilota, no ho fa, no? No, al pròxim vídeo us ho porto. Hem de dir que aquest noi ha d'anar a la platja i prendre el sol, perquè l'he vist molt blanquet a les cames. No l'heu vist, que estava molt blanquet? Ha d'anar una mica més a la platja. El gos està allà, com que encara no et deixen moure, en un penal no et deixen moure de la línia, doncs ell no es movia. Molt bé, molt bé. Això de la platja en saps molt, eh, tu? D'anar a la platja tota l'estona, sí. Doncs bé, jo crec que ens estem passant ja amb els TikToks de gossos. Pobrets. Hòstia, pobres gossos, primer el confinament. I ara els TikToks, no els deixen en pau. Estan farts de nosaltres. O sigui, pobre animal, aquí la gràcia què és? Que s'arrossegui? Que el van pujant, no? Fa el soroll de la música. Sí, fer quadrar-lo amb la música, quan el gos es tomba i... fins a l'altre costat. Però tens raó, que els deixin una mica tranquils, que amb el confinament ja els van matxacar. Ja ens han aguantat. I ara això. I ara atenció, perquè al TikTok he descobert l'invent que, Manel, has de tindre. Però és que ja mateix a casa teva. Atenció, perquè jo l'he trobat una passada. Mira. Hey, yo, rich cat check. Miau, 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 miau. Ho entens, el que està passant? Llimpia l'areneta del gat i fa les seves necessitats i es llimpia automàticament. Però no acabarà marejat el meu gat aquí dintre? No, home, no, això ho fa quan surt el gat, home. Ah, vale, pensava que era dintre com l'ampolla, la llauna aquella de les fires. Sí, veus, ara es queda així, com has vist l'última imatge, amb l'areneta. Entra el gat, fa el seu pipí o popó, gira, surt la caca i torna l'arena neta un altre cop. Evoluciona molt això, perquè he vist ja alguns canviadors d'aquests que fan com un colador i colen la sorra i deixen, quan ho aixeques, deixen les boletes i deixa la sorra un altre cop a sota. És a dir, que està evolucionant molt el món dels gats, eh? Està molt xulo, està molt xulo. Està molt xulo, sí, deixem-me que us parli ràpidament de Repara tu deuda, va. I de seguida amb la Vero Vivero, eh? Repara tu deuda, teniu crèdits, teniu préstecs, no els podeu tornar? Doncs existeix una empresa, Repara tu deuda, i una llei, la llei de la segona oportunitat, que aconseguiran, perquè Repara tu deuda té el 100% de casos d'èxit, aconseguiran que el teu deute quedi totalment exonerat. El teu deute quedarà a zero i per tota la vida amb els amics de Repara tu deuda, si és que realment no pots tornar els préstecs. No pateixis, eh? Que no et trauran la casa, que no t'embargaran res. Et quedarà el deute a zero, 100% de casos d'èxit. 900 831 652 o reparatudeuda.es. I amb Repara tu deuda, Manel, tenim la secció de la nostra psicòloga, la Vero Vivero, i avui de què hem de parlar? Doncs mira, hem de parlar d'un tema que a mi m'agrada molt, de fet és l'inici de moltes pel·lícules, diré jo, Verònica, que és el moment aquell de declarar-se, de demanar l'amor, de demanar inclús la mà a la teva parella. Comencem amb un vídeo d'un noi que de veritat li ha posat ganes, li ha posat intenció, i aquí hi ha una producció de veritat. Anem a veure-ho. Això, Sabina, és una declaració, eh? Sí, sí, és una passada, això, jo trobo. Estan a un cinema? Sí, estan al cinema. Al darrere hi ha els seus familiars, però ella no ho ha vist perquè han entrat ja amb les llums a la fosca. I és la Bella Durmiente, però amb la cara d'ella i amb la cara d'ell. O sigui, ha contractat uns animadors perquè facin l'escena de la Bella Durmiente. Ella encara no sap que el cinema està ple de familiars. No, això encara no ho ha vist. I està reconeixent-se que és ella i el seu marit demanant-li per casar amb la Bella Durmiente. Ella en aquest moment se n'adona que és una... I ara aquí ja ve el moment de veritat que li demana la mà. I aquí agafa realment l'anell. Ella se n'adona que tota la sala està plena de familiars. Que bonic. I que li treu aquest superanell. I hope you do, but... I love you with my whole heart.
Que maco, això, no, Manel? Doncs sí, a més és com molt únic, diria jo, eh? És cardiòloga, ella. Sí. Que això li diu, t'estimo amb el meu cor, amb les meves venes, amb les meves artèries. Oh, per favor. És boníssim. Clar, després de veure això, qualsevol pedida queda en segon terme. També digui, qualsevol li diu que no, aquest noi, no? Després de tota aquesta feinada. Així sí, eh, Verónica Rivero. Jo crec que així és impossible que algú digui que no. Wow. Verónica, com a experta en parelles, això és magnífic, no? Bueno, què s'ha semblat? A mi un 10. A mi em sembla molt original i em sembla que està molt ben fet, no? Però jo crec, Verónica, que hem d'estar també acostumats pel no. És a dir, aquesta producció està molt xula, però com hem d'encaixar tant un sí com un no? És a dir, si surt malament, com encaixem aquell moment? Clar, en principi, en general és difícil, no? Perquè normalment podríem dir que el 99% dels casos segurament ens diran que sí, no? Però també hem de tenir en compte a l'hora de preparar aquesta pedida, no? Adaptar-ho a la personalitat de la nostra parella, perquè a vegades pot ser que aquesta persona no reaccioni bé a les sorpreses... O sigui tímida... O que sigui tímida, o que l'exposició pública no li agradi. Llavors, clar, podem trobar en aquests moments una resposta que no seria la que ens esperàvem, no? Llavors, quan pensem en preparar-li aquest moment, seria adequat poder adaptar-ho a la nostra parella, a la seva personalitat. A mi m'ha semblat increïble, eh? Ho podem fer, clar. Adaptar la Bella Durmiente, no? Amb una història personal, en el moment que li dona l'anell, l'altre també li dona la vida real. Ha sigut molt especial i molt... Sí, molt especial. Això, no?, doncs que hauríem d'intentar adaptar-ho i ho podem fer, doncs, més íntim i també molt bonic i molt màgic i molt especial, o més públic. També depèn de la família o de la noia que sigui, potser tampoc li fa gaire gràcia que estiguin els seus tiets, els seus pares, els seus nebots allà darrere, no? I potser vol també una cosa com molt més petita, no? A tu t'hauria agradat, Manel, que se't aclaressin així? A mi sí, perquè jo soc molt espectaculero. És a dir, a mi m'agrada tot lo grande i tot el show, a mi m'hauria encantat. Però ara veurem, Sabina, perquè crec que en el cas següent, diguem, hem mostrat el yin, però també hi ha un yang, a vegades. Com diu la Verónica Vivero, a vegades et diuen que sí, normalment ja si demanes és perquè et diran que sí, però clar, hi ha ocasions que et diuen que no, i això passa a davant d'un restaurant. Este fue uno de los primeros soldados caídos de este año. Al parecer, él y su novia se encontraban en una fiesta, lo que el hombre aprovechó para llegar con un enorme ramo de rosas. La mujer se emociona y lo recibe muy emocionada. Y como el ambiente ya es bastante romántico, él se arrodilla y le pide matrimonio a la chica. Pero entonces llega la sorpresa, ya que la mujer lo rechaza y se va. ¡Madre santa! ¡Qué oso! Pobre tio. Home, pobre tio i pobre tia, perquè jo crec que ella també està passant un mal trago aquí, perquè ella s'aixeca com... L'aixeca del plan, aixeca, per favor, que estem fent el ridícul, no? I a ella no li agrada. I a sobre, doncs, la butxegen amb ella, o sigui... Què heu vist aquí? Què us ha semblat, ella? A mi molt hortera. A mi també, has semblat una cosa... Jo també hagués dit que no, eh? Molt hortera. Tu també hagués dit que no. Hombre, per favor. Sí. Què és això? En un restaurant, això és com un sopar de cada dia. En un restaurant pots anar... És una qüestió d'exposició pública, el que parlàvem abans, de timidesa... Jo crec que ella potser esperava, sí que esperava que aquest noi li demanés compromís, però en una situació una mica més única, una mica més especial. No aquí, amb 400.000 persones que no coneix de res, un dia que estaven dinant i que ell va veure que segurament podia colar i va tirar-ho. Jo crec que faltava una mica de que fos més personal. Una producció, una mica producció. Jo, pel llenguatge no verbal, el que veig una mica, em sembla, és que aquesta persona no ho té gens clar. I a vegades utilitzem aquest tipus de teràpia, ens trobem, no?, que estem en una disputa, en un conflicte i anem a buscar el fill o vaig a demanar-li de casar-nos. Com per arreglar una situació que no funciona dins de la parella. Jo crec que potser venien d'una situació de conflicte i ha optat per aquesta alternativa que normalment no se la... Però aquests parxes, exacte, ens ho explica moltes vegades a Verónica, no van bé, ni el fet de tenir un fill ni tornar-te a casar, és a dir, són coses que fan molta il·lusió al moment, però si la relació no va bé, el problema és que ja estan a sota. I escolta, quan les parelles busquen tenir una altra parella i són grans i van a un programa de televisió com First Dates, a vegades passen coses com aquesta que volem comentar també amb la nostra experta. I una persona sola i venir a la una o a les dues a casa és un poquitín ja problemàtic per a mi. Home, no debes. Me parece muy mal que a su edad vaya conduciendo porque le puede dar un ictus, le puede dar un mareo, porque me ha pasado a mí. Yo iba conduciendo mi 600 y me dio un S así en la cabeza y menos mal que no pillé a nadie, pero... A mí ahora no, hace un año me han renovado el carnet para 5 años. Luego. Con 80 años me lo han renovado para 5 años, porque la cabeza me... No debes.
retrato de Esther me ha parecido un poquitín... No soberbio del todo, pero un poquitín soberbio. Y yo por ahí sí que no paso. Dios, no ves la guapa. No para cada día de la semana. ¿Qué tipazo tiene? Hola, Esther, ¿qué tal? Hola, cariño. Me arriba. Muy bien. Esther, ¿tendrías una segunda cita con Pepe? No tendría una segunda cita con Pepe porque vive muy lejos. Porque le veo mayor, le veo grueso, no hace gimnasia, conduce y no debe de conducir con su edad. Aunque yo soy parecida a la edad, pero que me parece que no debe conducir. Y que tenía que ser un poco más deportista, que le vendría bien de salud. Pepe, ¿tendrías una segunda cita con Esther? Pues no, porque de momento no... No he contactado con ella, o sea, no he conectado con ella. Y de segunda, pues que la veo un poquitín altiva, además, para mí. Yo no me he encontrado altiva contigo. Yo te he preguntado los hijos que tienes, dónde vives, qué es lo que haces y nada más. Yo no llevo la rienda de nadie, ni la he llevado nunca. Hacer, yo no hago nada ya. Claro. Pues ya creo que tengo una edad para... Pero puedes hacer gimnasia, puedes moverte un poquito, nada de sentarte. Tienes que andar un poquito, que viene muy bien para la salud. Y el coche, olvidarte de él. Regálatelo a tus nietos, a tus hijos, y olvídate del coche, que se viene muy bien en el alto. El coche, de momento, mientras yo me encuentre capacitado, y mientras me hayan examinado y me crea consciente para conducir, voy a tener el coche y a lo mejor en cuanto se rompa este, otro. ¿No ves lo que eres, un cabezón? Pues no, mira, cabezonas usted, señora. Totalmente. O sea, él conduce porque le da la gana, totalmente. Porque tiene carnet y ya está. Yo soy, o sea, yo soy muy favorable al senyor. Yo también. Que ha sigut molt educat. Yo también. O sigui, el senyor Pepe, el que estava buscant era una xurri, una nòvia, un amant, una companya de viatge, no una mare. Clar. No, aquesta senyora té una actitud que l'està jutjant i l'acaba de conèixer. Jo crec que ell és prou respectuós per tot el que li està dient ella. Suposo, o sigui, que això no és una parella, no? Quan una persona està dient a tota l'estona el que has de fer, això és horrible. Que no es coneix res. Vàries coses. Primer, la gent gran hi ha com molt de mita encara respecte a la relacions amb la gent gran, i aquestes persones tenen exactament les mateixes necessitats afectives i sexuals que nosaltres. Sexuals també, és a dir, també, que existeix el sexe... Ho dic perquè a vegades pensem que no, i sí, aquest es va adaptant amb l'edat i també tenen les seves necessitats, no? Però bueno, jo el que veig sí que és veritat, generalitzant molt, que amb l'edat ens tornem potser una mica més conservadors en quant als nostres valors i una mica més intransigents, no? Però clar, també entra en joc la nostra personalitat de base, no? Amb aquesta dona el que veiem és una intransigència important i un rol com molt de doctrina a l'altre, no? El li diu constantment el que ha de fer i el que no, i clar, ell no ho rep gaire bé. Però a veure, encara que tinguis una personalitat molt concreta, tu has de saber estar en un lloc, has de saber estar en una cita i has de saber estar en el lloc. Voleu que es digui un lloc on, ara que hem vist declaracions i tal... A veure si us ve al cap la mateixa idea, eh? A veure. Un lloc on és impossible que et diguin que no, i a més tu passes bé. Amb un velero, al mig del mar, què et penses? Sí. Sabina, sí o no? Claro. Mira si ho teniu fàcil, eh? Mira si ho teniu fàcil. Oh, això seria ideal per demanar matrimoni, per demanar qualsevol cosa, eh? Jo crec que amb un velé al mig del mar... Una copeta de cava a Eric Bouts, home. Love, exciting and new. We're expecting you, and love, life's sweetest reward. Let it flow, it floats back to you. Doncs que aprengui el Mutante. No estàs buscant parella, que sempre estàs aquí pidulant per la tele. Pórtate a Eric Bouts, Mutante, pórtala cap allà. Muy buenas, compañeros. Hoy estoy en el balcón. ¿Por qué? Porque me ha pasado una cosa, y es que he limpiado el balcón, y he ido a lavar el coche, y mirad. Al ver
Esto te suele pasar a ti, Albert, cuando lava el coche suele llover. No sé si hoy has lavado el coche, Albert. No falla, es ley de Eddie Murphy. Cuando limpio el balcón, mira, se ha quedado hasta limpio. Y va a llover. Y luego limpio el coche y también va a llover. Si es que no sé qué hacer. Pero claro, lo que más me preocupa en estos días es que, claro, como estamos en verano y hace tanta calor, a la que aparece unos nubarrones, está tronando y parece que va a llover, me asalta una duda. ¿Qué hago? ¿Duermo con pijama de invierno hoy o sigo con el de verano? Porque claro, me da miedo constiparme y no poder ir a los bolos ni hacer los vídeos constipado. Entonces, claro, te entra la fiebre porque el pijama de invierno lo tengo en el trastero. Que por otro lado, el trastero es uno de los sitios más fresquitos para estar en verano. Pero igual bajo el trastero cojo frío de la humedad, me subo aquí, el pijama huele a cerrado, huele a moho, huele a armario de apartamento de verano que no vas en todo el año. ¿Y qué hago? ¿Voy a dormir oliendo a humedad? Pero es que va a llover y va a hacer frío. Que tendría que salir Fernando Simón. Bueno, pues la verdad es que tenemos que dormir con sudadera y pantalón corto y así nos tapamos solo las piernas y nos dejamos destapado medio cuerpo. Pues es otra solución. Así que nada, me voy a ir para adentro porque va a llover y tengo el coche en la calle. Me voy a bajar al ver, a cambiarlo de sitio. ¡Hasta mañana! ¿Quieres bajar de peso y fortalecer tu sistema inmune? Si has probado de todo y no te ha funcionado, prueba ya el plan 1-2-3 de pérdida de peso. Sencillo, rápido y con los ingredientes que tienes en casa. No necesitas comprar nada más. Con registro sanitario europeo para perder peso y ganar salud en solo 3 semanas. La primera semana limpiamos, eliminamos peso, toxinas y la hinchazón abdominal. Ya pierdes 2 tallas. Son sobres de piña. La segunda semana renovamos, no retenemos líquidos. Son sobres de naranja. Bajamos volumen, vientre plano. Perdemos ya 3 kilos, pero no masa muscular. La tercera semana son cápsulas. Nos sacian, captan y eliminan las grasas. Y total en solo 3 semanas, 7 kilos menos. Y recuperarás tus niveles de azúcar y colesterol. No son batidos. Infórmate en el teléfono 650-51-52-53. Y recibirás gratis el tratamiento remodelador de parches para vientre más caderas, más el té detox purificante y protector para eliminar retenciones, grasa y drenarte. Gratis los dos con tu plan 1-2-3. Y rápidamente vas a eliminar el exceso de peso y la grasa acumulada. Perderás más de 7 kilos. Lo recibes sin gastos de envío en la dirección que tú quieras. Es apto para todas las edades, incluso vegetarianos, celíacos y deportistas. Teléfono 650-51-52-53. Adiós kilos de forma natural con el plan 1-2-3 y si deseas solo información y muestras, visita nuestra web. Impressionant, 2 quilos porta ja el Manel per dutxa aquesta setmana i es comença a notar, tens la cara més fineta, eh? Fixa't, veus? Sí, és veritat, és veritat. Poc a poc es va afinant, sí, sí, molt content. Manel, per estar al dia durant aquesta fase, que ja no sé ni on estem, què n'estem sabent? Espera, perquè ja veurem com acaba això de les fases. Hem de parlar del realities, perquè sempre es comenta els diners que guanyen els concursants, que van fent diners i van fent calés, etcètera, que es guanyen molts diners, però què passa si algun d'ells abandona? La típica escena aquesta de me'n vaig a casa meva i ho deixo tot. Doncs també hi ha una penalització associada, que en el cas de La Casa Fuerte, que és el reality que estan fent a la Telecinco, si abandones el concurs per contracte, tenen firmat que han de pagar 100.000 euros. Uau! 100.000 euros. Sí, 100.000 euros. Per contracte. Per contracte, si abandones el programa, lògicament, que no sigui per un problema de salut o una força major, eh? 100.000 euros. Clar, i dius, home, són diners. Què guanyen a la setmana? Doncs entre 1.500 i 3.000 euros en el programa aquest de La Casa Fuerte. Són molts calés. Això no té cap validesa davant d'un jutge, ja t'ho dic ara. Perquè això ho fan una mica per dir, ei, per posar-te la por al cos, però tu te'n vas a un jutge i dius, a mi m'he pagat 1.500 euros, la penalització és 100.000, i el jutge et diu, està desproporcionat. Bueno, clar. No tindrà cap validesa. I si tu presentes un informe psicològic, per dir alguna cosa, aquest psicòloga, Vero, dius, escolta, no aguantava més la pressió, tenia ansietat, t'han d'obligar a estar... Et poden penalitzar a pagar... Jo crec que davant d'un jutge no tindrà cap validesa, no? De fet, Albert, hem de dir també que moltes vegades concursants de Gran Hermano i de més han volgut marxar i a l'hora que els hem dit que han de pagar,
això ha anat després a tribunals i després, lògicament, doncs, moltes vegades no acaben pagant, perquè és un acord que tu firmes en un moment, però, lògicament, ha de tenir una proporcionalitat amb el que tu acabes guanyant. Cobres 1.500 a la setmana, estic una setmana i he de pagar 100.000, no, un jutge se't riurà. Clar, clar, ha de ser proporcional al que cobres. Clar, hi ha concursos que guanyen 500 euros, doncs aquests no els hi pots demanar 100.000 euros, com la Pantoja, que sí que cobra 25.000. Però ja t'han ficat la por al cos, dius, ara no abandono perquè tinc la multa, i llavors ja te retenen, no?, perquè acabis, bueno, continuant el programa. També dic que en reality com aquests, voleu abandonar al final, comparat amb la feina que ha de fer molta gent cada dia, ja cansa molt d'hora per anar a treballar, està allà fent proves, aguanta el mes que et falta i ja està. Bueno, ahí te dicen que se te va a caer el pelo, ¿no? Si no sigues en el programa. Pero no, amigos, no. A nadie se le va a caer el pelo. A nadie, y lo digo literalmente, si utilizáis VR6 Definitive Hair. El mejor producto del mercado. El mejor producto del año. Oye, si te caen más de 50 pelos al día, tienes un problema, seas hombre o seas mujer. Esto lo ves en la pica, se me está cayendo el pelo, los nervios, el estrés. Es en ese momento donde tienes que atacar el problema y ahí la gama de productos de VR6 te lo van a reponer rápidamente. En menos de un mes se empieza a notar porque, mira, sí. Yo me tomo las pastillas, dos pastillas al día. Estas que tengo aquí, las cápsulas premium, que son dos al día después de comer, se las toma Albert y le van súper bien. Y como dice, mejor tratamiento de caída del año para VR6. Son vitaminas que hacen que el cabello salga más grueso, que te salga más cabello. Pero luego hay otros elementos que pueden complementar estas pastillas. Sí, toda la gama VR6 es apta tanto para hombres como para mujeres. Y aquí tengo, por ejemplo, esta loción anticaída, que os podéis poner 4 pulsaciones, así un masaje en el cuero cabelludo, y así reduce la pérdida de cabello y también que crezca mucho más fuerte. O, por ejemplo, este champú anticaída, mejor producto también del año. ¿Dónde conseguir los productos? En VR6definitive.com. Y con esta buena noticia vamos a dejar ya el programa de hoy, porque tiene que aparecer en este plató Ricardo Aparicio. Ricardo Aparicio con el QFM, y nosaltres tornarem demà amb un nou programa. Correcte, demà tornem, ens veiem. Adéu, adéu. Adéu.